gràcies per la vostra assistència avui en el dia de la patrona de Vilanova, la Misericòrdia. Que molta gent no sap el que se fa, dic, se fa el mateix que el dia de Sant Sebastià, però menys gent. I serà qüestió d'anar promocionant-lo una miqueta, perquè és una llàstima que un dia com avui hi hagi poc públic. Però bueno, continuarem, farem el repertori com fem tots els anys, un festivalet aquí per a, en honor a la Mare de Déu. Saludem aquí a totes les autoritats en funcions, a totes les autoritats futures, etc, etc. Que no es quede ningú fes. I, bueno, mentre s'arriben aquí els últims components, explicarem. Començarem fent la cabarà sencera, la nostra emblema. És la jota llauradora de Vinaròs, més representativa. Càmera, què dius? Així que quan ja tot se fica, tots. Vale. A tots vostès, quan vulguen, la cabarà. Thank you.